Des de fa molts i molts anys, la societat s'ha mogut en una dialèctica que jo diria que es pot reduir a la que hi ha entre el jo i el nosaltres. Que hauríem de tenir prèviament adquirit que hi ha un capitalisme comunitari, és a dir, que els calés de tots han d'anar en benefici de tots. El capitalisme liberal defensa la força del jo, maximitzar el meu benefici, i la seva gran dialèctica ha estat amb el comunisme. Aquesta és la història del segle XX. Aquest capitalisme comunitari s'ha de preocupar que la gent de la seva comunitat, primer, pugui menjar, pugui treballar si vol, pugui tenir una casa, pugui tenir lo bàsic. El capitalisme comunitari d'Agustí Xaló representa la gran superació, la superació final d'aquesta dialèctica entre el jo i el nosaltres, entre el capitalisme liberal i el comunisme. La moneda actual és una moneda anònima, desinformativa i que no diu ni qui compra ni qui ven. I no permet conèixer què està succeint en l'economia. Aquest anonimat és el que permet que s'estengui la corrupció. Ara no sabem quanta moneda hi ha. Tot és anònim, tot és amagat. Només en els darrers 3 anys les companyies immobiliàries espanyoles, segons estudis publicats, han defraudat en el fisc al voltant de 19.000 milions d'euros, però recentment fins i tot hi ha hagut un altre estudi més actualitzat, que ha sortit des de la Universitat Pompeu Fabra, en la que es parla d'un frau global de 80.000 milions d'euros a l'any. Els mateixos estats no poden controlar, tenen el problema de la inflació i la deflació, no poden controlar. Potser, què sé jo, les 9/10 parts de les barbaritats que es fan en el món són delictes per raó de diner. Per tant, si el diner fos responsabilitzat, desapareixeria, o almenys seria molt difícil, una quantitat immensa de delictes terribles que pateix la humanitat actualment. Se sap de la utilització d'instruments monetaris des d'almenys el període neolític. Aquestes fitxes o tabletes de fang descrivien un intercanvi d'objectes o mercaderies, qui comprava i a qui es venien. Cada intercanvi comercial deixava així el seu rastre. Hi havia un control sobre ell. Les civilitzacions de l'argila van gaudir probablement d'una certa pau entre elles, mentre van disposar d'uns elements personalitzats i informatius. Amb l'expansió del comerç, aquests elements es van tornar lents i insuficients. I finalment això va caure cap al 2.400 aproximadament per primera vegada en la història, després ha caigut moltes vegades més, va caure d'aquest estat de coses a Mesopotàmia, quan el rei d'Akkad, Sargó I, doncs es va inventar aquesta moneda, o els seus banquers van inventar aquesta moneda anònima. Agafaven una espècie de botifarra d'or i tallaven a trossets, com si fossin trossets de llonganissa, no? I aleshores cada trosset d'aquells era una moneda. I aleshores se'n van anar ell, o va enviar un espia a la ciutat veïna, Ur o Lagash o Kish, una d'aquelles que hi havia per allà, i li va dir a una persona que estava allà dintre, que estava tot amurallat, allò, doncs que si li obria les portes de la muralla per dintre, que per fora no es podia pas vèncer, no es podia entrar, no tenien prou força, doncs que ells els donarien molt or quan haguessin guanyat aquella ciutat. I així es va començar l'imperialisme, quan uns es van començar a menjar els altres. La introducció i el domini dels metalls com a arma de guerra i de la moneda de metall com a instrument monetari de valor concret va ocasionar el sorgiment de la corrupció i del suborn en les ciutats. Aquests pobles, que fins a llavors havien viscut en pau, van ser presa dels imperialismes naixents des de la història.
Si es suprimissin els bitllets amb la moneda telemàtica, llavors ningú podria comprar un assassí sense deixar rastre. S'evitaria tot el que són les transaccions amb el diner negre i els fraus. Dificultaria molt més la corrupció i permetria facilitar la comptabilitat del país que amb el diner negre no es pot fer. Estaríem més controlats nosaltres, evidentment, però la gran banca també estaria més controlada i el gran capital també estaria més controlat. Tinguent en compte que pel control de dalt a baix, ja admeto que estigui jo controlat, perquè ja ho estic controlat. El sistema de l'Agustí Xaló es basa en una reflexió sobre el paper de la moneda en l'economia. Primer que tot, caldria que sapiguéssim les diferents dimensions que té la moneda. Veiem-ne les tres dimensions. La primera dimensió és la dimensió econòmica. O sigui, la moneda, el que té la moneda, té dret de propietat sobre el que compri. És a dir, la moneda és un dret de propietat. Després hi ha un segon valor, que és un valor científic i ordenador. Aquest valor científic és important perquè la gent no sap que el mercat és una magnitud mesurable. Una economia d'un país sense control científic doncs se'n va cap al precipici. I la tercera cosa és el valor ètic, que també falla si nosaltres som irresponsables i tot allò que fem no hem de donar comptes a ningú. És a dir, és una cosa que és secreta. Que això, en termes de l'Agustí Xaló, se'n diu la moneda anònima i irresponsable. Una moneda que no se sap qui ha fet la transacció, ni d'una banda ni de l'altra. Aquestes tres dimensions de la moneda són importantíssimes i el sistema de l'Agustí Xaló es funda en una meditació molt profunda sobre aquests tres extrems per intentar superar-los i intentar resoldre'ls. Com podem aconseguir una moneda que no sigui desinformativa des del punt de vista de la ciència econòmica i que no sigui anònima perquè els jutges puguin fer el seu treball investigant i documentant els delictes que intervenen diners? La proposta de l'Agustí és una proposta conceptual, però també pràctica, que anomena factura xec. Tots sabem què és una factura, on posa el servei que es compra, la data i el valor que té. I també sabem què és un xec, l'ordre de pagament d'una determinada operació. En la mesura que factura i xec estan separats, no aconseguim tenir la informació de mercat perquè la suma de valor de les factures no sempre correspon als diners que s'han utilitzat. La proposta d'una factura xec és que en un sol document quedi constància de qui ha comprat, qui ha venut, què s'ha comprat, a on i quin és el valor. D'aquesta forma, els economistes i el mercat podran tenir informació actualitzada sobre el que cada dia es compra i es ven. Aquesta seria la part no personalitzada de la factura xec. I, per altra banda, els jutges podran documentar i investigar quan hi hagi una denúncia o necessitin documentar una sentència per saber qui ha intervingut en una determinada operació. La hipòtesi de Xaló sobre un sistema monetari personalitzat i informatiu amb les necessàries garanties de protecció personal ens permetria aconseguir que la justícia fora molt més fiable, legítima i eficaç. Ha estat impossible fins ara tenir un sistema escripturari per poder disposar d'una moneda responsable i científica. A partir d'ara, amb l'aparició de la telemàtica, de la teleinformàtica, això ja és possible. És molt important comprendre que aquest canvi de tipus de moneda no ataca cap sistema democràtic, sinó que molt al contrari el reforça. Tot es compra? Tot es ven? Com és possible que sense benefici aparent per a ningú existeixin crisi de sobreproducció o d'excedents de producció i al mateix temps hi hagi milions de persones que estiguin condemnades a la misèria i al subconsum? Dintre del model econòmic que Agustí Xaló proposa i que el defineix com a capitalisme comunitari, hi ha una qüestió important que és el de la renda bàsica. És un tema polèmic que sol generar certa suspicàcia mal entesa perquè no s'estudia i analitza aquesta qüestió en profunditat. És important entendre que no es tracta d'ajudar els qui no treballen per simple beneficència.
La renda bàsica i la renda d'inserció són dos instruments importants per lluitar contra la pobresa. Està demostrat que hi ha recursos fiscals, i que encara se'n podrien trobar més, suficients per finançar tant les rendes d'inserció diferents com la renda bàsica. Possiblement cal pensar en una escala d'aplicació, començant per aquells que a nivell mundial de cada país més ho necessiten. Quin significat té que em diguin que tinc dret a la vida si no tinc res per menjar?